El partit va començar amb grans expectatives per part dels dos equips. El Cardedeu i el Lliçà de Vall eren dos equips que estaven molt igualats en el terreny de joc. Hi van haver-hi moltes ocasions de gol per part dels dos equips. Va ser un partit on es van destacar les diverses lesions entre els jugadors dels dos equips. Quan es creia que el partit seria empatat, els cardedeuencs es van treure unes de la màniga, produint així el gol de la victòria, al minut 71. Finalment, l'espera que el Club Futbol Cardedeu havia fet patir l'afició va acabar amb una gran satisfacció.